Hola, què tal estan? Molt bona vesprada. Benvinguts a este temps de Magazine, a tele Safor, a l'Hotel Baigren, de la platja de Gandia. Com cada dia, en la mitjoreta que tenim per davant, més o menys, anem a proposar-los, anem a contar-los diverses coses des de la comarca, des de l'àmbit, sobretot, sociocultural. En la primera part del programa anem a rebre a les responsables de la trobada d'escoles en València, que tindrà lloc a la Font d'en Carròs. Serà el pròxim 30 d'abril, però és que fa uns dies es presentava oficialment a la Font d'en Carròs i els hem demanat que vinguin a contar-nos-ho. Estaran amb amb nosaltres la regidora de Cultura de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, teleescrivà, i també Joaquina Barba, que és la directora del Centre Francesc Carròs de la Font, del Col·legi Francesc Carròs de la Font d'en Carròs. Això serà en la primera part del programa. En la segona part rebrem Juli Capilla i Mercè Climent. Ells acaben de crear una empresa, una empresa editora. Han creat lletra impresa, Edicions, en la qual volen donar a conèixer molts dels llibres que es fan en la, a la comarca i al arreu de la comunitat valenciana. És un projecte d'aquestes dues persones que, a més, ells són escriptors i han guanyat també diversos llibres i coneixen molt el món editorial. Vindrà a contar-nos en què consisteix esta nova aventura que emprenem. Són els dos continguts del programa d'avui que comença ja. Hola de nou. En esta primera part del programa anem a rebre Celia Escrivà, és la regidora de Cultura de l'Ajuntament de la Font, i anem a rebre també a Joaquina Barba, que és la directora del Col·legi Públic Francesc Carros de la Font d'en Carros. Hola a les dues, molt bona vesprada, benvingudes a la vostra casa. Bona, bona vesprada. vesprada. Bueno, veniu a contar-nos una cita molt important, que és la del 30 d'abril. La trobada d'escoles en València tindrà lloc a la Font, clar, hi haurà gent que diu, bueno, encara queda, bueno, és que ja l'heu presentat oficialment el, divendres, el passat divendres, dia 29 de gener, en la Casa de la Cultura de la Població, vam fer l'acte de presentació de la trobada d'escoles a València. En què va consistir aquest acte? Aquest acte va tindre dos parts, una primera part que és precisament el que és la, la presentació de, de la trobada, és a dir, dir quin, dia, quin dia anàvem a fer la trobada en el poble, i quins, per quins eren els motius per els que els havien fet i gent que va estar convidada per a, ser, per a fer les seues ponències. I una segona part de l'acte va consistir en un homenatge als mestres jubilats del poble. Mm -hmm. Bé, bueno, és que a més, jo dic que ja l'heu presentada i queda molt per davant, però és que una trobada d'escoles en València i ja se n'estareu adonant, porta moltíssima feina, eh? Sí, sí, des de, és a dir, des de muntar, saber quins col·les van a participar per a muntar taller, fins a quin obsequi s'ha de regalar, eh, és a dir, el tema de les mercaderies, el tema de nosaltres com a, com a, com a ajuntament, que és el que, quina és la feina nostra que hem de fer en el, dia, bueno, ese dia no, perquè durant, to, és a dir, les primeres voltes que ens vam reunir va ser el mes de juliol, en el moment sí. en què es va decidir el moment en què es va decidir que el poble de la Font anava a acollir-la, la, la segona trobada, és a dir, és la 28a trobada d'escoles en Valencià, en la Safor Valldigna, però la segona, la segona vegada que la Font acull la trobada d'escoles en Valencià. Quina, com és que la Font l'acull? Tinc entès que vosaltres vau demanar acollir la trobada. Sí, va passar just perquè una de les companyes que es va jubilar, que va participar en l'acte que explicava Celi abans, arreplegant la classe i, i recollint doncs, el seu material, va trobar el tríptic que es va fer fa 20 anys de la trobada en la font. I una altra companya va dir, pues mira, l'any que ve la farem nosaltres perquè ara ja és molt precipitat i, i a lo millor hi ha que deixar-la, però també nosaltres celebrem en guany els 30 anys d'escola en Valencià. I la cap d'estudis de l'escola va dir, però no, no, haurien de fer un guany perquè ho han de deixar. Així que sol·licitaren nosaltres a la coordinadora la possibilitat, això ja era en el mes de juliol, a principis, de la possibilitat d'organitzar nosaltres la trobada. En aquell moment la coordinadora estava ja dialogant en una altra població, en una altra, altra escola per a acollir la trobada i quan no estaven decidits pues, es creuarem nosaltres i el motiu és eixe, no? el recordar que fa 20 anys es va fer i, i el fet dels 30 anys d'escola en València pensaven que era el moment perfecte. Clar, és molt xulo. Perquè en què consisteix una trobada? Quina? Però la gent que encara està un poc perduda i no sap que parlem de la trobada d'escoles en València, què és? La festa de la nostra llengua. I, clar, la nostra llengua és mitjançant les escoles que està treballant-se, està lluitant-se per ella, i escola, la trobada d'escoles en València és una posada en comú, és un dia de festa per celebrar, per compartir pues, les nostres tradicions, la nostra llengua, la nostra cultura. Podrien mm. Podríem dir que és la manera en la que les, les, escoles representem aquesta lluita eh, per defensar la nostra llengua. Mm -hmm. I en què consisteix en què hi haurà aquests dies? Que deia Celia, tallers, etc. La gent que vaja el 30 d'abril a la font que va a trobar-se ja on? Els tallers és una cosa que es repeteix en totes les poblacions. Nosaltres volem ser un poc particulars i ja estem preparant les sorpreses. Es va anomenar que fa 20 anys hi havia músics de la banda pels balcons, eh, sí, mm -hmm. eh, músics de, pels balcons de, en els mateixos carrers on estan ubicats els tallers sonant, fent sonar els seus instruments i nosaltres volem fer una cosa, és a dir, tornar a rememorar que, que fa 20 anys es va fer això, però afegir coses. També volem eh, donar a conèixer el gran associacionisme que hi ha en la font, de manera que hi ha vora unes 40 associacions en el poble de la font i volem que cada una tingui una representació. Uh -huh. I res, estem en reunions en ells per a, per a veure de quina manera ho presentem. Clar, perquè és una cosa de l'escola, però després heu d'implicar sí. A pràcticament tot el poble. Ese dia el sí, poble... Sí. Està a tope de gent. De fet, això és a dir, eh, de quina manera impliques també el poble, és a dir, el poble com a públic, però el poble també com a, inter, com a, com a, com a partícips. I per això estan les associacions. I volem que cada una de les associacions prenga, prenga part i pren, fa molta feina aquest dia, vull dir, que, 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 es, mm. que es lo, lo xulo que és el tema de, de fer associacions, del Castell del Rebollet, el de Fils i Boixets, l'associació de dones, uh -huh. vull dir, hi ha moltíssimes associacions. Uh -huh. I esteu posant-se en contacte també amb tots escoles, etc per a tots els que vulguin anar, no? Sí, ara ja a partir de... És una, una tasca que, que porta endavant que és la coordinadora, que passa el full d'arreplegar eh, les comandes de, la, de, de les mercaderies, el tema de les camisetes, el tema de les tasses, tot això que es portarà aquest dia, després per la nit, es fa, és a dir, les trobades és per la vespre, els tallers són per les vespres, rebran, el poble rebrà els com, els, el públic per la vespre, estaran en els tallers, a banda de les activitats que hi haurà, tallers de música, tallers de, de, de ball, de gimnàstic, d'educació física, mm, però per la nit es fa un sopar, i també hi haurà concerts després del seu pare. Ajuntament, coordinadora i escola, eh, aneu tots de la màquina. Es clar, fa conjuntament, que, clar. És que no hi ha una altra manera de fer les coses que treballen conjuntament. I en aquest cas la veritat és que està sent molt fàcil, puri, perquè la coordinadora fa molt de treball. Val? te te va conduint un poc al que sí, suposa perquè la coordinadora ja està acostumada, ja, no, ja sap. Abans no hi havia, fa vi, quan es va fer fa 20 anys no existia la coordinadora, per tant sí que a lo millor era molta més tasca. Ara ella té un paper important de coordinar i d'anar mm. conduint-nos a què, què ens toca fer cada vegada a l'escola, a l'ajuntament i després l'escola, pues, tenim moltíssima sort que tenim molta col·laboració de l'Ajuntament i és molt fàcil perquè tot el que demanes és t'ajuden i participen i, i, ells van per davant davant de nosaltres també fent la tasca. Quan... I, I, precisament, és a dir, el tornar a acollir la trobada d'escoles en València a lo que és l'equip de govern també es fa moltíssima il·lusió, perquè nosaltres hem, hem, hem sigut alumnes d'aquesta escola, hem, hem viscut el canvi quan es va implantar, quan es va implantar el valencià mm. en l'escola. Vull dir que, que per a nosaltres no és la nostra tasca, és a dir, com a ajuntament que hem hagut de, de fer, sinó, i tal, sinó que, sinó que ens impliquem d'aquesta manera, a banda de altres activitats, ens, ens, impliquem perquè creguem i perquè pensem que, que això no, no s'ha de deixar de banda, sinó que creguem en el valencià i creguem en el, mm. en el, en el, en el que la gent parle, que estudia valencià i tot el tema de la cultura, vull dir, no, no només és... Molt bé. Quina, també servirà un poc per a reivindicar un centre millor, no?, el tema de les trobades. Sí, per suposar que sí, que mira, ahir ens reunirem per la comunitat educativa, per decidir quines accions anem a començar a fer, perquè com no hem vist la llista d'escola nova, i volem estar, estarem, i sí, en en la trobada d'escoles en Valencià, anem a dedicar un espai per a la reivindicació de l'escola. Això ja ho hem decidit. Encara no sabem molt bé com ho farem, però està clar que sí. Mm. A més, quina barba, tu tens un protagonisme especial en, estes, en esta trobada d'escoles en Valencià, o a lo millor elles, el, el, els organitzadors de la trobada d'escoles, aquestes trobades tenen a més sort de tindre't a tu perquè eres una escritora d'èxit de literatura juvenil, infantil, i aleshores, ahir hi haurà també una connexió, no? A veure, compta amb tu. Sí, ha, ha estat tot. Igual que, que s'ha produït el fet de decidir fer la trobada, que ha sigut una oportunitat que has vist i, i l'has agafat, el tema de... M'he vist implicada en l'elaboració d'un llibre que es, es regalarà per a la trobada. És un llibre sobre el poble, un llibre infantil, i va vindre un poc també una proposta des de no sé, una companya va dir, doncs pues mira quina, tu pots fer un conte, pots fer una història, la coordinadora, mira, a veure què fas, i bueno, vaig enllaçar les propostes per a, per a la trobada amb un projecte que m'havia demanat una editorial per a proposar que la font d'en Carlos participara en aquest projecte, en una sèrie de llibres que anaven beneixir i, bueno, per tant, aquest dia el regal que l'Ajuntament donarà als centres i a les associacions que participen doncs és un llibre sobre el poble, però va destinat a, als, als, als protagonistes de la trobada, que són Molt les xiques bé. i les xiquetes. Molt bé. Trobada d'escoles en València, 30 d'abril, a la Font d'en Carros, ja ho tenen tot en marxa, ja han fet la presentació oficial i bueno, ja està ahí tot en marxa per a que aquest dia disfrutem tots d'aixa festa de la llengua, com deia Quina Barba, gràcies a les dues que Quina Barba per haver vingut, per haver-nos de contat, que vaja molt bé. Gràcies. Estem en contacte per a totes les novetats, anirem sí. coneixent-les, no? perquè conforme s'acosten aniran sorgint moltes coses. Gràcies. A vosaltres. Fins ací la primera.